Benvinguts, benvingudes al meu canal de YouTube de nou. En el vídeo d'avui, com podeu veure, vaig molt equipat, però us he de dir que no vaig a dormir enlloc. El vídeo d'avui es dedicarà a ensenyar-vos què porto a la motxilla per fer un bivac en condicions de temperatura d'estiu, acabats d'estiu, ¿vale? No són bivacs invernals. Així que som-hi cap allà. Bueno, necessitem buscar una zona òptima per ensenyar-vos tot el tinglado. Però abans de tot faré un riu. Ara sí que sí, som-hi! El que necessito és això d'aquí, un terra de pícnic, bueno, el terra del Decathlon. I així us ho puc ensenyar tots perfecte. Bé, en primer lloc, em trec la motxilla i us explico una mica quina motxilla és. Aquesta motxilla és la del Decathlon, marca Forclaz. És de 50 litres més 10. Què vol dir això? Que de normal té 50 litres, però té una extensió que fa que sigui 60 litres, podríem dir. ¿Vale? En primer lloc, com podeu veure des de fora, el que tinc aquí és l'esterilla, que és un material que es posa directament al terra, ¿vale? Està en contacte al terra. Què més tenim des de fora? Com podeu veure aquí tenim la meva cantimplora, bona capacitat, és termo, és fantàstica. La deixarem aquí. Què més? A la part superior de la motxilla tenim el meu abric principal. No és un plomón, l'utilitzo jo. Ui! Vaya gai, chaval! És una jaqueta que utilitzo per quan jo faig bicicleta. Va molt bé, para el vent, la caputxa té una mini visera i la puc fer petita fins així. Llavors, un cop estic a dins del sac o estic sopant a la nit ja, em va molt bé, tant per tapar-me les orelles del cap i sobretot per tenir aquest angle de visió tan limitat, però que a la vegada és fenomenal. Deixarem la jaqueta en aquest lateral. Ara ja sí que sí, entrem a l'interior de la motxilla. Començarem amb la part superior. La part de darrere, que no us ho he ensenyat, té aquesta malla que està en tensió juntament amb una estructura metàl·lica que té aquí darrere. Això què fa? Que es creï un espai entre l'esquena i l'equipatge. Està 100% transpirant tota l'estona. Se t'adapta a l'esquena, perfecte. Estic molt còmode caminant, un 10. Part superior de la motxilla. Tinc diverses cosetes. Lo més important, el desodorant. És important. Què més tenim? Això d'aquí és una alarma. Es tracta simplement de treure això d'aquí i farà un soroll impressionant. Quan tens una situació desafortunada a la muntanya, no està de més tenir això d'aquí per avisar. A part de tenir aquesta alarma, aquesta motxilla té incorporat un xiulet. ¿Vale? Mireu. Continuem. Aquí tenim un frontal. Al igual que la motxilla, és un frontal del Decathlon, Forclaz. A mi personalment em va bé. Té 3 tipus de llum i una vermella. Llavors tindríem 4 tipus. ¿Vale? Deixem la llum aquí. D'altra banda tinc una altra llum per deixar-la en un lloc. Què més? Aquest és el buf que vau veure que em vaig posar al meu primer vídeo de bivac per tapar-me les orelles. I per últim, en aquesta butxaca, i no menys important, mantes tèrmiques d'emergència. Són reutilitzables, també són del Decathlon. Normalment les mantes tèrmiques són d'un sol ús, però aquesta té l'avantatge de que són de diversos usos. I ja passem al següent nivell. Ja sí que anem a los pesos pesados. Aquesta part d'aquí dalt, de la motxilla, té una butxaca interior. La faig servir per guardar el meu necesser. Aquí dins hi tinc el raspall, la pasta de dents i també tinc ibuprofenos, per si de cas. Obrim la motxilla. En aquesta butxaca d'aquí, ara mateix, la tinc buida. Normalment aquí el que poso és el menjar. Continuem. Primer de tot, què tenim aquí? Un gorro, perquè si tens excés de fred, jo prefereixo que s'obri que no pas que falti. I a dins del gorro tinc un altre buf, ja més gruixudet, i la diadema, com li vulgueu dir, ¿vale? Per cobrir-me les orelles i el cabell. Deixarem aquí al lateral. Per si de cas també ens entra fred a les mans, sempre em porto uns guants. Deixarem els guants aquí. Què més? Això d'aquí és la meva roba d'abric.
cap aquí dins. El sac aquest és un sac de reixa que tenia per casa i mira, l'he reaprofitat. Què faig? Normalment cargolo tota la roba i la poso aquí dins. Costa una mica de treure perquè està amb molta pressió. Vale. Veureu que el pantaló està recargolat amb una samarreta normal, una samarreta tèrmica i el meu pantaló per quan fa fred. Quan jo arribo a la muntanya, quan arribo al lloc on jo vull dormir, sempre automàticament em canvio de roba ben ràpid. Per què? Perquè si arribes suat i no et canvies ràpid, entre el vent fred t'agafa un encostipat important. Així que és important tenir la roba d'abric preparada. Jo, com ja heu vist, la tinc de primer accés, perquè és el primer que faré. D'acord? Bé, continuem. D'altra banda, quan arribem, en aquesta bossa d'aquí no m'hi cap els mitjons, llavors els tinc a part. Què més? El que a mi m'agrada sobretot d'aquesta motxilla és això. Obres aquí i obres la cremallera i ja tens accés a tot això d'aquí. A més, té un sistema de subjecció interior, el que fa que tot estigui ben agafat i no hi hagin balancejos de pesos mentre estàs caminant. És important, això. Traiem les subjeccions i podem veure ja el que tenim aquí. Important, esterilla inflable. Posar-la a sobre d'aquesta. Aconseguirem una temperatura més bona per poder descansar tranquil. Deixarem això aquí. Què més tenim? Una altra bossa de reixa i aquí dins el que hi tinc és el gas de la cuina. Jo, perquè sóc una mica maniàtic i m'agrada portar-ne dos, per si de cas. Si dona el cas de que un no funciona o que se m'acabe, prefereixo tenir-ne un de reserva. Coberts de naturites, per cert, són de titani, els deixarem aquí. Tenim la cuina, té l'encenedor incorporat i el regulador de la potència del foc també aquí. El deixem aquí tapat. D'altra banda, aquesta motxilla tenim la subjecció lumbar. Juntament amb aquesta subjecció tenim unes butxaques extra, on jo també hi guardo coses. Una multiherramienta, un encenedor, el cable del meu telèfon, la bateria de 20.000 mAh. I ara sí, anem a la part més important del bivac, la part que ens farà dormir calentets, tranquils. No, espera un moment, abans falta una cosa. I tenim un impermeable per la motxilla, perquè els dies que plogui podem tenir la motxilla coberta. Important. Ara sí que sí, la part més important, el sac de dormir. Us l'ensenyo. Un moment. Espera un moment, això és el sac del Martí, del meu germà petit. Avui estic molt content, precisament perquè tinc un sac nou. Ja sé què direu del color, no és el millor color per tenir aquest sac. Temperatura de confort menys 9. Tu saps el que és això? Quan està desplegat, tota la ploma inflant-se, és espectacular. Aquest és el sac que vaig utilitzar en el primer vídeo de bivac, que és el sac del meu germà petit. Gràcies, Martí, ara ja te'l puc tornar perquè tinc el meu propi sac. Tinc ganes d'ensenyar-vos com és el sac. Així que despleguem l'esterilla. Ara sí que sí, només cal desplegar el sac. He de dir que la funta de compressió no m'agrada gaire perquè se la veu molt feble. Bueno, penya, podeu dir les vegades que vulgueu lo del color, però aquest sac... Bueno, és que jo no he tingut mai un sac tan impressionant, llavors és molt bèstia. És de pluma, vale? És de confort menys 9 i es nota molt el relleno. Bueno, jo ja m'hi he posat a dins, a casa, i es nota moltíssim. És una autèntica meravella. Crec que no puc evitar-ho, m'hauré de posar dins. Jo estic flipant perquè és tan tou, tan tovet, sembla que entris a dins d'un núvol.
que únicament tinc ganes de sentir el que és estar dins d'un núvol. Bueno, com podeu veure, estic aquí encantat. Aquí té un control d'obertura, llavors això ho puc fer molt petit, ara no perquè m'estic morint de calor ja. I quan entres a dins sents com tot es va inflant i et quedes així. Uau, mireu, estic suant molt, no ho hauria d'haver fet. He decidit que aquest sac ja té nom, núvol, perquè és de color blanquet com un núvol i quan estàs a dins és com si estiguessis en un núvol. Gent, fins aquí el vídeo d'avui. Evidentment, no sóc un professional, hi ha gent que ho fa molt diferent. Jo, per la meva limitada experiència, de moment ho faig així. Sé d'alguna gent també que la roba, el sac, per exemple, ho posen sempre a dins de la motxilla, però a dins de bosses de plàstic, per evitar l'entrada d'humitat. I així assegurar-te que quan arribes al lloc on vols dormir ja ho tens sec. Jo de moment encara no ho he fet, és probable que ho acabi fent i he de millorar moltíssimes coses. Però bueno, de moment aquest és el meu material, com ho distribueixo jo. Espero que us hagi agradat el vídeo. Ara em toca recollir tot això. Quina mandra. Si t'ha agradat el vídeo, regala'm un me gusta. Si et sembla bé, pots subscriure-te al meu canal. Gràcies per tot i ens veiem al proper vídeo. De camí cap a casa ja. M'he oblidat de dir-vos una part important de la motxilla, per cert, que és aquesta butxaca lateral d'aquí i aquesta d'aquí. Únicament l'estic utilitzant per posar dues cantimplores extras. En el vídeo del bivac primer que vaig fer, ja veieu que hi ha dues cantimplores, doncs que sapigueu que ho tinc aquí guardat, vale? Així que gràcies una altra vegada i ens veiem ben aviat.